L'Ajuntament de Reus redacta el document que servirà de full de ruta en cas d'un possible rebrot a la ciutat. Tot i així, des del consistori esperen que la incidència del virus continuï sent baixa. El govern de la Generalitat ha aprovat l'avantprojecte de llei de les àrees de promoció econòmica i urbana més conegudes com les APEU. En parlem tot seguit amb el president del Tomb de Reus, Jacint Pallejà. L'antic club de golf Aigües Verd ja té nou propietari. Després de 4 anys en concurs de creditors, les instal·lacions canvien de mans i passen a anomenar-se Gaudí Reus Golf Club. Doctor Prat, Sopa de Cabra i Els Manel seran alguns dels plats forts d'aquest estiu, una programació cultural que s'ha organitzat tenint en compte totes les mesures sanitàries. Benvinguts al Notícies. La mascareta serà obligatòria a partir de demà dijous a Catalunya, encara que es pugui mantenir distància de seguretat. Així ho ha anunciat aquest matí el president de la Generalitat, Quim Torra, qui assegura que el Procicat ho aprovarà aquest mateix dimecres. Amb l'entrada en vigor d'aquesta mesura, el govern pretén frenar el ritme de contagis de coronavirus. I en aquesta línia, el govern reusenc ha presentat aquest dimecres el document per a la millora dels mecanismes de prevenció i gestió de la Covid-19. Tal com va avançar l'alcalde Carles Pellicer a Canal Reus, el govern municipal està redactant un protocol de crisis davant d'un possible rebrot de coronavirus a la ciutat. Després de l'escenari obert a Lleida aquest passat cap de setmana, el Vall de Reusenc ha volgut recalcar que la ciutat està preparada però que es vol aprofitar tota l'experiència acumulada durant l'estat d'alarma. Hem cregut convenient crear els espais on tots els sectors i àmbits que hi puguin aportar la seva experiència. Hem de saber, doncs, anticipar-nos a les situacions que puguin esdevenir i donar respostes més ràpides i automàtiques resultat de l'experiència acumulada, ara sí, d'aquests darrers mesos. El protocol estarà enllestit el mes de setembre, el que no vol dir en cap cas que un rebrot abans de la tardor no pugui ser combatut amb les eines que hi ha ara mateix sobre la taula. La voluntat és planificar les accions i actuacions que caldrà prendre en el supòsit que els contagis comencin a incrementar la ciutat. El món local hi tenim també molt a dir, no? Sempre ho hem dit, que és la primera porta a la qual toca doncs la ciutadania i, per tant, en l'àmbit concret de salut pública, serveis socials, seguretat, però doncs, sobretot en l'àmbit de salut pública tenim molts instruments potents a l'Ajuntament de Reus. Doncs hem d'utilitzar tota aquesta potencialitat que té l'Ajuntament en l'àmbit de la salut pública per portar-ho doncs, a favor d'aquesta prevenció i que estiguem tots ben preparats si torna a haver-hi, que esperem que no, un episodi com els que hem tingut. Més enllà de les competències estrictament municipals, el protocol també sumarà les experiències dels treballadors públics i s'obrirà a la participació de la societat civil. A més, també es coordinarà amb la resta d'administracions competents, bàsicament la Generalitat de Catalunya. Tenim un departament de salut suficientment potent i suficientment coneixedor de cadascun dels racons d'aquest país com perquè siguin ells qui tinguin el coneixement clar de quin és el tipus de confinament o d'actuació extrema que s'hagi de fer en cada moment, no? Si cal que això es faci en coordinació amb la ciutat, i és aquí on entrem nosaltres com a agent executor molts cops d'algunes de les decisions que es prenen més a nivell del Departament de Salut. El protocol ha de ser l'eina a la qual recorre si l'activitat del virus incrementa la ciutat. S'aprofitarà tot el que ha sortit bé durant els darrers mesos i s'incorporaran esmenes en funció dels escenaris que es puguin esdevenir al llarg dels propers temps. L'ús de mascaretes i la manca d'aglomeracions, de fet, han estat les protagonistes del primer dia de reobertura de Port Aventura. El parc d'atraccions, que ha encetat la temporada un 30% del seu aforament habitual, suposa un bri d'esperança per a l'economia de la Costa Daurada. El turisme nacional i el francès han estat els protagonistes d'aquesta primera jornada al parc, amb vagons mig plens i especial respecte a les mesures de seguretat. Port Aventura enceta la temporada amb una demora excepcional. Després d'un període de tancament a causa de la Covid-19, avui ha rebut els seus primers visitants. El sector de la restauració i el turisme de la Costa Daurada creuen que l'obertura del parc és un fet esperançador per a la recuperació de l'economia de la zona. Port Aventura és un motor brutal dintre del sector turístic a la Costa Daurada i Terres de l'Ebre.
El públic de la primera jornada ha estat majoritàriament nacional i també han destacat els turistes d'origen francès, tal com ja preveia el parc en la presentació de la temporada. Pues mira, venimos desde Menorca y hemos venido a ver la familia. Tengo mi familia, vive en el Hospital del Infant y hemos aprovechado el primer día pues para disfrutar del parque con las niñas. Bueno, somos del centro de Barcelona. Vivim a Montpellier, al sud de França. Marxem divendres i estarem dos dies a PortAventura. Dins del parc no s'han generat aglomeracions, cosa que ha permès als visitants gaudir de les atraccions més populars sense cap tipus d'espera. Una experiència que ara s'ha de viure amb la mascareta posada i desinfectant-se les mans abans de pujar-hi. Doncs una experiència molt diferent, però amb l'adrenalina que treus quan estàs pujant, jo crec que ni ho notes. Bueno, no, yo no ho he notat. Venimos cada año o cada dos años y nada, lo de la mascarilla, pues por una parte bien, por lo de los contagios y los rebrotes, y por otra, pues el tema de la calor y eso, pues se lleva un poco peor. Amb l'obertura del parc s'han posat en funcionament totes les mesures de seguretat amb què els visitants hauran de conviure com a mínim durant aquesta temporada. Entre elles, un control de la temperatura corporal a l'accés de les instal·lacions, l'ús obligatori de la mascareta i el rentat freqüent de mans. El govern de la Generalitat ha aprovat l'avantprojecte de llei de les àrees de promoció econòmica i urbana més coneguda com les APEU. Una nova llei amb què es volen assentar les bases d'un nou model de gestió basat en la col·laboració público-privada en àrees de concentració d'activitat econòmica, ja sigui de caràcter comercial, turístic, industrial o de servei. I justament per parlar d'aquestes APEU i què suposaran per a la ciutat de Reus, ens acompanya el president del Tom de Reus, Jacint Pallejà. Bona tarda. Bona tarda. Primer de tot, Jacint, expliqui'ns què són aquestes APEU. Les APEU, que quan les especifiques dius àrees de promoció econòmica urbana, que sembla molt altisonant, són només una eina. Una eina que ens permet a la ciutat, als carrers, als pobles, treballar de la mateixa manera que ho fan les grans superfícies. I què suposen aquestes APEU, o més aviat aquest avantprojecte que ahir va presentar o va aprovar la Generalitat, què suposa, i més concretament aquí a la ciutat de Reus? A veure, la ciutat de Reus, en el futur, jo crec que pot haver-hi bastants, o més d'un, o dos, o tres, o bastants més APEUs. Pensem que en el món anglosaxó hi ha APEUs que són molt grans i APEUs que fan cosetes molt petites. I aquí doncs, també es poden fer de moltes menes. Inicialment pretenem començar pel centre de la ciutat i després doncs, animarem que també es pugui fer en altres llocs de la ciutat i col·laborar doncs, amb altres també poblacions del voltant del territori. Ara deies, més d'una APEU, com es gestionarà això? És a dir, no serà una APEU que gestionarà tots els establiments? A veure, veritat que vosaltres enteneu perfectament que existeixi la Fira i que existeixi el Pallol, i que enteneu perfectament que són dos ens separats, doncs una APEU és agafar una zona de la ciutat i pretendre, admetre, posar a votació que es pugui organitzar com si fos un centre comercial organitzat, com si fos una gran superfície. I tothom entén que n'hi pugui haver més d'un. Per tant, podríem dir que tindríem una APEU al centre de la ciutat i una altra a la perifèria? O més? El millor futur se'n fa un al passeig o se'n fa un a Pere el Cerimoniós. No ho sé, és a dir, les coses poden ser de diferents maneres. És a dir, és una eina i una manera d'organitzar-se. De fet, es diu que Reus segurament seria una de les primeres ciutats en què s'implementaria aquesta APEU. Per què? Perquè, en primer lloc, des del punt de vista comercial, sempre hem sigut punters. En segon lloc, és un desig que arrastrem des de fa, crec que ja són 17, com a mínim 17 anys. Això ha sigut lent, ha sigut una gestió lenta que consti que en aquests moments acaba d'arribar al Parlament. El que passa que mentre estigui al Parlament nosaltres intentarem ja anar a treballar en paral·lel. I després perquè doncs, el Tom en particular en tenim moltes ganes. Sabem que pagar la novetada sempre té una mica de cost amb més fenya, però doncs, també al mateix temps creiem que ho podem fer, tenim la il·lusió de fer-ho i creiem que la ciutat, la gent s'ho mereix, perquè en el fons una APEU el que té de fer és fer la vida més agradable a tothom.
Ara ho deies, fa molts anys que arrosseguem aquest projecte, de fet, 17 anys, has dit que es diu ràpid, però per què? Per què costa tant tirar-ho endavant? Perquè això que des del punt de vista legal era molt més fàcil al món anglosaxó, al món llatí, es precisat de fer una adaptació d'una llei europea que ara ho permetrà fer. I això què vol dir? És a dir, a la pràctica, quan podríem arribar a veure aquesta SAPEU? A la pràctica vol dir que si tu tens una zona determinada, poses a votació un projecte per als pròxims 3, 4, 5 anys, i això majoritàriament és acceptat, i tenen d'invertir la totalitat dels locals de la zona. Vostè, Jacint, ja fa molts anys que està darrere d'aquesta SAPEU, almenys aquí al nostre territori. Creu que aviat les podrem veure? Jo crec que sí. És a dir, nosaltres treballarem en paral·lel, la llei no sabem què trigarà en el seu trànsit parlamentari, però el que sí que és cert és que esperem que durant el proper any... Això ho pugui... Un any. No, durant el proper any, durant el 2021. Jo crec que durant el 2021 podrem veure una miqueta ja el tema tirat endavant. Però veure el tema tirat endavant, serà que tindrem aquestes grans, no superfícies, però que almenys la gestió serà aquesta pública o privada? A veure, òbviament, el moment en què la PEU es posi en funcionament, hi haurà una entitat que farà la gestió. L'únic que passa que això en tot moment, quan deies públic-privat, és pel fet que el projecte es té de primer dissenyar, presentar a l'Ajuntament, l'Ajuntament el té d'aprovar, després es té de posar democràticament a votació de tots els locals implicats, i un cop això sigui acceptat per tots els locals, doncs llavors tornar-ho a passar a l'Ajuntament, l'Ajuntament ho torna a aprovar i posteriorment ja se queda inscrit a la Generalitat. Exacte. És complicat. Jacint, per acabar, fa un mes que tornes a estar al capdavant del Tomb de Reus. Com has vist el panorama, la situació dels establiments de la ciutat 14 anys després d'aquella primera presidència? Bueno, vaig estar... és 6 anys. Vaig estar 14 anys de president i són 6 anys que hi he estat fora i amb algunes estones molt desvinculat, perquè, òbviament, el Tomb havia de demostrar i ha demostrat que podia anar perfectament sense mi. A veure, durant uns anys jo era potser dels jovenets de la Junta, ara sóc el més vell, el més iaio. El més veterà. El més veterà, el qual vol dir que vaig aprendre dels veterans de l'època i ara tinc d'aprendre de la joventut. I també tenim un centre ciutat que ha variat, és a dir, durant una època potser hi havia més comerç, avui en dia tenim molta més hostaleria, hi ha molts restaurants, cafeteries, les terrasses han proliferat, hi ha serveis, hi ha moltes perruqueries, es pot anar a fer massatges, tens un Reus molt més variat, molt més adaptat a les necessitats de la ciutadania. És a dir, a mi fa uns anys em parlaven, és que desapareixen els establiments de tota la vida. I jo preguntava, de quina vida? De la vida teva, de la vida meva, de la vida del meu pare, de la vida del meu avi? És a dir, si una cosa té el Tomb de Reus és la seva gran capacitat de regeneració, d'anar adaptant-se a les necessitats de la gent, a la necessitat de la gent de la ciutat i de la gent que viu a la rodalia o que ens visita. I això, en aquests moments, té un nou pas d'adaptació que es diu la PEU. Doncs Jacint Pallejà, president del Tomb de Reus, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui aquí als informatius. Gràcies a vosaltres i a la vostra disposició. Fins aviat. Adéu. Els veïns del barri Gaudí de Reus temen que es tanqui el dispensari que fa anys que dona cobertura a la zona, un equipament que va tancar just abans del confinament i que avui dia continua amb la persiana baixada. Aquest és el dispensari del barri Gaudí, que des del març està tancat. Una situació que en un primer moment es va atribuir a la pandèmia del coronavirus, però que amb el pas del temps ha generat incerteses sobre el seu futur. Els veïns temen que no torni a obrir portes. A petició sobretot de la gent gran del barri, és la preocupació que tenen, o que tenim la gran majoria, que pels inputs que ens van arribant o per les remologies, que el dispensari del barri Gaudí, degut al coronavirus, de moment ha estat tancat i està tancat. Venen les vacances d'estiu i sabem que fins setembre no hi haurà una normalitat, però diuen
que el dispensari no es tornarà a obrir. Bueno, a l'espera doncs, que després de tindre converses amb el regidor Subirats per telèfon, doncs que algú ens doni una resposta doncs del que passarà amb el dispensari del barri Gaudí. Mentre el dispensari està tancat, els veïns i veïnes tenen com a referència el cap de la plaça Llibertat, un cap que queda lluny de la gent gran que viu al barri i mal connectat en transport públic. La gent del barri Gaudí no tenim línia directa amb el cap Llibertat. Quan arribem a la plaça de les Oques hem de fer transbord i si no fem transbord hem d'agafar, continuar amb la línia fins al barri Montserrat, que és final de línia, baixar i tornar a pujar fins al cap Llibertat, amb l'agravant que el dispensari el tens a 15 minuts i has de fer doncs, una volta de més de mitja hora de circuit a la ciutat. El dispensari del barri Gaudí dona cobertura a més de 3.000 persones. Els veïns tenen por que la reorganització empresarial de l'àmbit sanitari de la ciutat se n'hagi oblidat d'ells. I les obres del Parc de les Olors s'allargaran més del previst. En un principi, els treballs s'havien d'enllestir ahir dimarts, dia 7 de juliol, però finalment s'acabaran el pròxim divendres, dia 17 de juliol. La construcció del Parc de les Olors forma part del segon paquet de la primera fase d'obres del passeig de la Boca de la Mina, que es van dividir en dos lots. El primer, en què consistia en el projecte executiu del passeig en si, i el segon, corresponent al mateix Parc de les Olors. I ara anem cap a Mont-roig del Camp perquè la Fundació Mas Miró i la Creu Roja Catalunya col·laboraran per tal d'obrir la que fou la residència d'estiu de l'artista Joan Miró a persones en risc de vulnerabilitat amb les quals treballa l'entitat social. El president de la Fundació, Fran Morancho, i el president de Creu Roja Catalunya, Josep Quitet, han signat un acord per tal de dur a terme diverses accions al Mas amb la voluntat de millorar l'estat emocional dels usuaris a través de l'art i dels paisatges que en el seu dia van inspirar a l'artista i no només això, sinó també el van ajudar a superar una depressió. I moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies esportives i culturals. Fins ara. L'empresa Golf Reus SL s'ha presentat a la ciutadania reusenca com la nova propietària del ja antic club de golf Aigües Verds. Després de 4 anys en concurs de creditors, les instal·lacions canvien de mans i passen a anomenar-se Gaudí Reus Golf Club. La voluntat dels propietaris és tornar a ser un centre esportiu de referència a la demarcació. Convertir-se en un dels millors camps de golf d'Espanya. Aquest és l'objectiu a llarg termini dels nous propietaris del Gaudí Reus Golf Club. L'empresa Golf Reus SL, formada per inversors de la zona, ha adquirit l'antic golf Aigües Verds, una superfície de 70 hectàrees amb un passat delicat per la situació financera que va portar l'anterior propietària a concurs de creditors. Amb la nova compra, l'entitat ha patit importants remodelacions, les quals suposaran en un futur una inversió total de 3 milions d'euros. S'ha adequat la casa de club, els vestuaris i s'ha dut a terme una ressembra dels camps, entre d'altres. Tot el que és la remodelació del camp, en el que és ressembra, en el que és bunkers, en el que és canviar, de fet, part del disseny del camp perquè el volem fer modern i òbviament, com podeu veure, la remodelació de la casa club. Farem un restaurant de primer nivell, però que a la vegada pugui ser accessible per tothom. I el que us he dit, les inversions duraran 3 anys i en aquest moment estem ja al voltant dels 2 milions ja. En un acte de presentació, els assistents han pogut conèixer el nou projecte, però no és fins demà que es farà la inauguració oficial de les noves instal·lacions. L'acte estrella serà dissabte, dia 11 de juliol, amb el primer Open Gaudí Golf Club Ciutat de Reus, el qual ja compta amb 250 inscrits. A més, el club ha organitzat 2 setmanes de portes obertes gratuïtes per a tothom que vulgui fer un bateig de golf. Dissabte fem el primer campionat Open que es fa a la demarcació, en la que jugaran professionals i amateurs, òbviament no uns contra els altres, sinó que els professionals jugaran entre ells, els amateurs jugaran entre nosaltres, en la que s'han batut tots els rècords de participació. De fet, un campionat de golf solen jugar 70 persones i en aquest moment portem 250 apuntats i ja pràcticament no podem dir que s'apunti ningú més.
El Gaudí Reus Golf Club vol ser referència a tot l'estat i a més vol convertir-se en un centre pioner, establint noves disciplines com el footgolf o tècniques innovadores com el Top Tracer, que permet un seguiment de la bola telemàtic. Tot i així, apropar-se a la ciutadania de Reus és també un dels objectius a complir. I pel que fa al futbol, la Federació Catalana ja ha donat llum verda a l'inici de les lligues de futbol i futbol sala per la temporada 2020-2021. L'òrgan federatiu ha acordat que en futbol 11 les competicions territorials començaran al cap de setmana del 3 i 4 d'octubre pel futbol amateur masculí de primera, segona, tercera catalana i pel futbol amateur femení de preferent i primera divisió. Els clubs de quarta catalana ho faran el 10 i 11 d'octubre. Pel que fa al futbol sala, la divisió d'honor i la primera catalana masculina i femenina s'encetaran també el 3 d'octubre i al seu torn la segona catalana i tercera ho faran el 17 d'octubre. La Regidoria de Cultura ha presentat aquest dimecres una ampliació de la programació prevista per aquest estiu. En un any de Covid, on costa molt preveure què es podrà fer i en quines condicions, la ciutat no resigna a viure l'estiu sense cultura. L'Ajuntament de Reus fa un pas endavant i decideix programar cultura, tot i les complicacions organitzatives. S'ha tornat a organitzar un cicle de cinema a la fresca, a La Palma, que fins fa uns dies era una incògnita, si es podria celebrar, i també els jardins de la Casa Rull viuran projeccions de cinema a les nits, en aquest cas de la mà de l'Associació de Jugadores i Jugadors de Rol. A més, també el Festival de Blues de la ciutat celebra 30 anys. La situació és la que és i que, per tant, ens devem a unes determinades mesures, però això no ens pot impedir continuar fent, continuar gaudint sobretot de l'espectacle en viu. El sector ha patit i continuarà patint i, per tant, hem d'intentar, en la mesura del possible, cedir tant al costat com puguem. Aquesta setmana hem conegut la programació de la segona edició de la Submarino Summer Fest, que comptarà amb les actuacions de Sopa de Cabra, Manel, Doctor Prats i el Pot Petit. Els seus responsables destaquen l'estrany escenari d'aquest 2020 en matèria musical. Que ha sortit de la necessitat de reactivar una mica el sector, tant sigui empreses d'equips de so, com de management, com de grups, i jo crec que també de la necessitat del públic de poder gaudir de música. El cartell, evidentment, ha sigut més fàcil de teixir arran de la poca feina del seguit de cancel·lacions que estem patint. El festival arrencarà el 23 de juliol i comptarà amb mesures de seguretat, aforament limitat, mascaretes i gel desinfectant. La Galeria Ankins acull fins al pròxim 25 de juliol l'exposició La cançó del mar de l'artista Marta Lafuente. La col·lecció s'inspira en el suspens i el silenci amb una gran expressivitat on el mar n'és l'escenari. I justament amb aquestes imatges nosaltres ens acomiadem i tornem demà a partir de les 2 del migdia. Fins llavors, ja saben, tota l'actualitat informativa del territori la trobaran a la pàgina web de Canal Reus, canalreustv.cat i a través de les nostres xarxes socials. Que passin un molt bon dia. Repsol t'ofereix el temps. Temps sense canvis, tranquil i amb una calor ben intensa. Demà dijous apareixeran més núvols, però sense la possibilitat de ruixats. Les temperatures es mantindran a la mateixa línia, amb termòmetres ben càlids i amb una sensació de xafogor ben marcada. Finalment, el vent es mantindrà feble, en conjunt de component sud-est amb cops entre 10 i 20 km per hora.